L'Institut Montsecopa és un dels 8 centres educatius de la Garrotxa que, juntament amb l'Institut d'Amer, rep la visita de l'IPUN. Aquest projecte del Servei de Joventut del Consell Comarcal s'instal·la com a mínim un cop al mes en aquests centres escolars per fer arribar als seus alumnes tota mena d'informació i al mateix temps donar resposta a les consultes que aquests plantegen. L'IPUN va sorgir l'any el curs passat i va ser una manera d'apropar-nos més als nostres joves de la nostra comarca, no? I varen creure convenient que això seria una cosa bona fer-ho a través dels instituts o dels centres. Va tenir un èxit, que en principi penso que ni ens l'esperàvem, i aquest any el que hem fet ha sigut repetir-ho, no? Perquè veiem que és una manera d'acostar-nos nosaltres als nostres joves. A cada institut hi ha un grup de joves que sí que els interessa anar vinguent i així, i sobretot són els joves més grans de tercer, quart, primer i segon de batxillerat, que hi ha molts temes que estan més encarats a la seva edat en comptes de primer i segon d'ESO, que encara els hi falta una mica amb segons quins temes. L'IPUN és el resultat de les consultes rebudes al Servei de Joventut, però també de les demandes recollides pels tècnics de joventut en els diferents municipis de la comarca i les xerrades realitzades als centres escolars. Es va veure la necessitat de posar en marxa aquest punt d'informació juvenil mòbil de la Garrotxa, que cada mes es dedica a un tema diferent. S'estructuren els temes en funció del mes. Per exemple, ara que febrer, març, abril i així, s'introdueix moltes coses de què fer a l'estiu, perquè llavors és quan comencen les campanyes i així. Després, més cap al Nadal, coses així, potser més coses encarades amb valors i coses de salut. Bé, una mica en funció de l'època de l'any es mira quins temes, quins continguts són més adequats. Llavors, temes així que anem traient a la taula temporalment així, són, per exemple, educació, salut, formació, mobilitat a l'estranger, de la Unió Europea, coses així. Llavors, també coses de voluntariat, cooperació, diferents temes. I entre tots els temes dirigits als joves, Europa és el que més demandes genera. Els hi portem informació a través de l'IPUN, els hi organitzem actes de càpsules per països i últimament van assistir alguns a un acte que es va fer amb una simulació com si estiguessin al Parlament Europeu a Girona. Alguns alumnes de la Garrotxa van participar de la jornada Què li vols dir a la Unió Europea, que va tenir lloc el passat 3 d'abril a Girona. Un total de 150 ciutadans van tenir l'oportunitat de prendre part de la simulació d'un ple del Parlament Europeu en una iniciativa impulsada pel Centre Europe Direct Girona.